El llibre de les bèsties de Ramon Llull és una història de poder. Ara que estem celebrant els 700 anys de la mort de Ramon Llull, la figura més important de la literatura catalana, una figura que té una vida fascinant, que el va portar per la Mediterrània, una persona que vivint a Mallorca va marxar de Mallorca i va anar fins a París, va viatjar a la Mediterrània, va aprendre llengües, parlava català, va ser de fet el forjador del català literari, va decidir escriure en la seva llengua vulgar, la seva llengua romànica, també lògicament la llengua de cultura era el llatí, però va aprendre l'àrab per poder interactuar, per poder, després d'haver rebut aquest missatge de revelació de Déu, que se li va aparèixer 5 vegades consecutives a casa seva, va sentir la crida de la fe divina i va abandonar els 30 anys de vida mundana, de vida a la cort, en les quals havia escrit poemes d'amor, i va decidir consagrar la seva vida a Déu. La seva extensíssima obra és sempre un intent de convèncer, un intent d'arribar a l'altre, i per això tria tota mena de recursos expressius, tota mena de recursos literaris, i fa servir aquestes diverses llengües. El llibre de les bèsties, de fet, és un fragment d'una obra molt més gran que es diu el llibre de Meravelles. Un llibre que coneixem amb el nom del Fèlix, que és el seu protagonista, i que el que pretén és mostrar-nos amb una faula on els protagonistes són els animals, una història que, per desgràcia, és molt humana. Un cicle de vicis esperant que nosaltres hi trobem les virtuts. Trobarem com l'Anna Renart, que és el protagonista, la protagonista d'aquesta obra, és una mala consellera, és una consellera que intenta portar a tots els animals de la cort, inclòs el rei, al seu terreny, per ser ella qui acabi movent els fils des de les bambalines per acabar accedint al poder. El que ens vol fer veure Ramon Llull és com d'important és per un bon governant envoltar-se de bons consellers. I per fer-ho ens ensenya tota la profunditat de l'ànima, que en aquest cas ho veiem amb molts animals, però que no deixa de ser un reflex de l'ànima humana. Una història que 700 anys després encara llegim com un joc de nines russes, amb la forma de la narrativa medieval, en què una història estrena amb una altra història i una surt darrere de l'altra, com si anéssim obrint una caixa de nines russes. Una història fascinant que Ramon Llull ens explica i que ara, als 700 anys de la seva mort, recuperem per tots els públics.